Ser finalista de la Lliga és un premi de tot el teu esforç. Jo crec que la paraula per a mi, no, que podria definir esta final seria un poc una final emotiva. Me poden veure els meus fills, sobretot ara, pues me fa molta il·lusió. Guanyar la final seria, bueno, jo ho tinc en tots els meus somnis. Li demane continuar en el nivell, en el xoc que estem fent tant Javi com jo. Li demane això, estar a gust, disfrutar, seguir en confiança. Li demane més això que altra cosa. Home, a banda de guanyar, pues, suposo que trinque ple i festa, que siga un dia de festa i sobretot bones partides i que la gent s'enganxara a lo que és el món este. Sí que demane que cada jugador estiga a gust en el seu xoc de la final i que guanyi el millor. Crec que li demanen un poc d'espectacle, no? Que per a mi és el que necessita la pilota a dia d'avui. Pues jo a la final li demanaria que almenys fora igualar, que no hi haguera cada partida que puguen perdre fàcil, sinó que donarem feina, que fora molt igualada, que disfrutarem jugant i que demostrarem que han sigut uns finalistes dignes. Per a mi la pilota és la meva vida. Ho tinc tot gràcies a la pilota. Per a mi la pilota és la família, a part de la meva feina, és l'esport de la família. Passe moltes hores entrenant per a poder aplegar al màxim nivell, moltes hores de cotxe, moltes hores de parlar de la pilota on siga, en qui siga, i per a mi avui és la meva vida. Pues per a mi la pilota valenciana, per als professionals, pense que és un estil de vida. Però a dia d'avui és el meu treball, no? I procuro fer-ho tot el millor que puc. Home, és que no coneixen la pilota, jo els convido a que vinguin a veure una partida. Hi ha una partida a sobre, enganxa. La pilota és un esport que enganxa, no sé què té, no sé què passa en un trinquet, però la gent quan ve el trinquet la primera vegada s'enamora d'aquest esport i quan el practica igual. Per tant, a la gent dic que vinguin al trinquet a veure partides perquè s'enganxaran a aquest esport. Pues, jo crec que és un esport, la pilota, que encara que no n'hi hagi equips fixes, no? Normalment, sí que desperta moltes passions en la gent que ho segueix. En el món professional, certa responsabilitat, perquè són pocs i els pocs que se veuen tenen que enviar el missatge de que la pilota està viva i que la pilota se segueix jugant i que estem ahí. Té en part una responsabilitat, però motiu d'orgull també, de practicar un esport nostre, un esport de la terra i que estem ahí peleant. Ser afortunat, és poder dir que destaques en un esport i que pertany a l'elit de 25 jugadors de tota la comunitat valenciana, és algo especial. Per a mi, formar part de la pilota és tindre molts amics. Si és que en la pilota és totalment diferent, no? Sí que en el moment de la partida existeix aquesta rivalitat, evidentment, perquè tot el món vol guanyar i fer bé el seu treball, però una vegada s'acaba, crec que en el vestuari són tots amics, no? I de fet, crec que és dels únics esports que es comparteix vestuari. Que la pilota és un xoc de molta tradició, per exemple, i que té molt de significat per a les persones que ho practica. Jo no conec a ningú que vinga a un trinquet i que no l'agrada. La pilota és molt espectacular, és un esport que enganxa, la gent està a propiu de la partida, que en altres esports, quan se senten a l'escala, és emocionant. I al final és practicar-ho. Els xiquets, quan s'inicien, és un esport també superdivertit. Penso que és practicar-ho i vindre, no n'hi ha altre secret.